Vale, bueno, un dia dia estem a l'antiga fàbrica d'Estrella a la signatura de discos, en aquest cas del Guillem, i bueno, intentem. Soc el Triquell, estic aquí al tinglado d'Estellanam, productor de música i bueno, i què podeu esperar d'aquí és varietat i bon ambient. I bon Sant Jordi, roses, llibres i continuar.